El Consell de Ministres ha aprovat el Reial Decret pel qual es crea l'especialitat de cant valencià en les ensenyances professionals de música i s'estableixen els aspectes bàsics del currículum d'esta especialitat. Fins ara el cant d'estil no formava part de l'ensenyament reglat de música i a partir d'ara s'obri la porta per a que es pugui implantar en les comunitats autònomes, des de luego la Comunitat Valenciana ho anem a fer ja, el cant d'estil com una assignatura. D'esta manera, es podrà impartir per primera vegada en la història com a especialitat en els conservatoris de la Comunitat Valenciana. Amb este motiu i per primera vegada, el CEFIR específic d'ensenyances artístiques ha organitzat el curs Introducció al llenguatge musical i antecedents patrimonials i històrics del cant d'estil valencià. El curs de 60 hores de duració i en el que han participat 38 docents està dirigit al professorat de música en general. Entre els objectius d'aquestes jornades de formació està donar a conèixer el passat històric del cant valencià i el seu valor patrimonial dins de la cultura valenciana, així com valorar el llenguatge musical com a ferramenta necessària en l'especialitat de professor de cant d'estil valencià. Hem tingut la possibilitat de reunir pràcticament a quasi tots els cantaors de cant d'estil. Han dut un curs important, novedós per a ells. Cal recordar que el cant valencià, constituït pel cant d'estil i pel salvaes, és, junt amb el flamenc d'Andalusia, la xota d'estil d'Aragó i l'asturiana d'Astúries, una de les més importants expressions de tradició oral d'Espanya.